com ara Cristina Cabedo, que ens acompanya i que volem que es dirigeixi unes paraules. Un any en què hem construït una ferramenta política que ara s'ajunta en una altra ferramenta política per a continuar fent el camí de tornar la política a la ciutadania. Hem construït candidatures municipals, hem construït candidatures autonòmiques, i això ho hem fet mentre fèiem assemblees on parlàvem de sanitat, on parlàvem d'igualtat, on parlàvem d'educació als carrers. I la veritat és que estic immensament orgullosa d'aquest any que hem construït juntes i junts. Així que jo voldria primerament començar la meva intervenció donant gràcies a totes aquestes persones que vos heu deixat el cor, les veus, les mans, als carrers, i heu fet que gent com jo avui estigui en les institucions. Així que moltíssimes gràcies. Vore totes, i quan dic totes, són totes les meues amistats en l'exili. La meva amiga Lourdes, en França, la meva amiga Verònica, en Alemanya, i moltíssimes altres, però especialment vull nombrar a elles dos. Com un pare i ma mare no van poder estudiar, van treballar des dels 14 anys, i ho van fer perquè la seva filla estudiara, tinguera una carrera i un màster, i posteriorment, tenint una carrera i un màster, tenia que anar o no a treballar, i si treballava, tenia que treballar de dona florero repartint flyers en un supermercat. I això me feia estar farta, i me feia estar farta també per l'educació pública, que també costa uns diners a l'Estat, i que la compensació era estar repartint flyers en les portes d'un supermercat. Eixa màfia que ens ha governat. Eixa màfia de Brugal, de Gürtel, de Blasco, de Rus, de Fabra. A tota eixa gentola la vam fer fora el dia 24 de maig, però no s'acaba la faena. Encara ens queda molta màfia que traure de les institucions, els amics de Bárcenas, de la Púnica, els amics del Bigotes, els amiguitos de l'Alma. Tots eixos els queden 4 dies. El 20 de desembre els anem a fer fora també del Congrés dels Diputats i del Govern. El 20 de desembre podem elegir entre continuar perdent drets o començar a guanyar el futur. Nosaltres ho tenim clar. És el moment de governs que defensen la seva gent. És el moment de la igualtat. És el moment de la democràcia. És el moment de les persones. És el moment dels valencians i les valencianes. És el moment de guanyar. Mònica és sinònim de valentia, de passió i d'honestedat, i també ha volgut acompanyar-nos en este acte comarcal de l'Horta Sud. Mònica? Bona nit. Bona nit. Estem bé, no? És que estem de peus de peu. Me sap mal, però és que ja no queden cadires. Fi, aguanteu un poquet. No tindran anys per pagar tot el que mos deuen. I per això és que el 24 de maig diguérem prou i ens plantàrem i diguérem ja està bé de governs corruptes, del saqueig posat a casa nostra, ja està bé de governs despòtics, de l'abús de poder, perquè no s'enganyem, a mi la pregunta que més m'han fet en esta vida és per què n'hi ha tanta corrupció en València? Que jo sempre he dit, escolta, no, per què n'hi ha tanta corrupció en el PP valencià, eh? No confondre'm. Quan diuen, és que la comunitat valenciana és corrupta, diuen, no, el PP valenciano no és el mateix. Però per què? Un dia s'alçarem tots i ens tornarem locos? No. Això se'ns està a poc a poc. En un abús de poder, de governs despòtics, que se cregueren que guanyar les eleccions i tindre majoria absoluta era el mateix que poder absolut. I el que confon majoria absoluta en poder absolut, en acabant, confon poder absolut en tirania. I en la llibreta de Bárcenas està el testimoni escrit de totes les trapisoneries que han fet i de totes les constructores i grans empresaris que pagaven i dopaven al Partit Popular per a perpetuar-se en el poder. Perquè en acabant, la corrupció era un mecanisme col·lectiu per a perpetuar-se en el poder. PP, perpetuar-se en el poder. No era casual, res era casual. Encara que ara la sigla... Heu vist els cartells electorals? Sé que goig d'anar a fer campanyes. Heu vist els cartells? Sé que la gaviota ja no és una gaviota, que és un teulaí. L'heu vist? L'heu fet xicotet, xicotet. Mentre es retallaven 10.000 milions d'euros en sanitat i en educació, en l'altra mà cobraven els sobres. Això ha passat esta legislatura.
Se'n recordeu del despido en diferido? És que pareix que això... A que pareix que fa 10 anys? Doncs pues no ne fa de 10 anys ja. Mentre aquí tocava la campaneta, havien anat ordres als directors de les oficines per a que estafaren els pensionistes i els jubilats en les preferents. I ells eixien a bolsa a omplir-se les butxaques amb les targetes Black mentre estafaven a pensionistes que igual havien fet 6.000 euros d'estalvis en tota la seva vida i se les confiscaven. Són els mateixos que avui diuen que volen llevar l'impost de patrimoni a 1.800 persones al País Valencià. El govern nou ha dit, oiga, que paguen un poquet més els que més tenen. Entonces, les 1.800 persones més riques del País Valencià li han ficat un impost sobre la riquesa, un poquet, una cosa molt xiconina, un 1 i pico%, un 2%. No res comparat amb el que paguen els assalariats, que paguen entre un 10, un 15, un 20%, depèn del salari. Estem parlant d'una cosa molt xicoteta. Pues el PP ha fet una esmena per llevar-li a aquestes 1.800 persones, perquè diuen que no hi ha que subir impuestos. 1.800 persones de 5 milions de valencians, eh? Pues a això se'ls volen llevar els impostos. El govern del Botànic va a recuperar fins a l'últim cèntim del que ens han furtat. I això és una manera de furtar, i és una manera de finançar il·legalment. És com l'últim de l'Àgora. L'Àgora, el mateix, valia 25.000 euros. I ells es diuen, a vosaltres vos ho deixem per 5.000. I dius, i això per què? Ai, perquè manem nosaltres. Claro, perquè a lo millor si mos haguen dit a la resta, oiga, per 5.000 té vostè l'Àgora, pues a lo millor anem tots allà a la clàxina. Ara no se pot. Ara res... Perquè cada euro que ens han furtat són diners que no han anat al bé col·lectiu. Cada euro que ens han furtat, i mireu si n'hi ha casos, eh? Perquè com estem parlant d'un milió i mig, però ara compteu el que queda, Brugal, Gürtel, visita del Papa, Nos, Emarsa, estem parlant de milions i milions i milions d'euros que seran anat en corrupció. No vos dic ja en mala gestió. Mira, perquè vos ho vaig a contar. No, ja està. És que jo els deia una vegada a les Corts, no sé si en recordeu, els deia, són vostès més perillosos per inútils que per corruptes. Doncs me vaig quedar curta. No vos imagineu el que mos hem trobat. No, és que a banda de tot això de corruptes, de desviar diners, eren malfeiners i poc treballadors. Ells que se senten en el palco VIP al costat de Florentino Pérez i li paguen 1.300 milions d'euros en 15 dies per el desaguisat que va fer al nord del nostre país amb el tema de Càstor. Per això sí que va haver 1.300 milions d'euros. Pel finançament que ens falta als valencians, que pito pato, per quedar-nos en la mitja és el mateix, 1.300 milions d'euros, per això no n'hi ha. Per pagar-li a Florentino Pérez quan se senten allí en el palco VIP del Real Madrid, que no li passaran prou desgràcies. Els han eliminat a la Copa del Rei, ho sabeu. Jo no tinc la culpa. Han alineat a uno que no tenien que haver alineat, escolta, jo què sé, ja s'apanyaran. Si no tenen servicis jurídics, es veu que estaven tots en el Càstor i no se van adonar que este estava sancionat i no podia eixir. Per tant, hem de descarbonitzar l'economia, hem de fer una transició ecològica de l'economia perquè genera ocupació i perquè, a més, preserva el planeta per als nostres fills, i això és una obligació política i moral que tenim, perquè no som amos del planeta. Nosaltres som convidats en este planeta, en la mare terra, i això és algo que no podem oblidar mai. Però a més el dia 20 és el meu aniversari. Feu-me un bon regal. Gràcies. És per això, Baldo, que avui et dono tot el meu suport. I les gràcies per fer possible que el nom de Catarroja i les seues necessitats hagin estat presents durant 4 anys de la legislatura al Congrés dels Diputats. Moltes gràcies. En tots aquests 4 anys brutals de retalls que hem tingut, tots els que esteu ací, en tots aquests 4 anys, el deute, què ha fet? Ha pujat. Ha pujat. Està més alt que mai. La senyora Bastidas diu este matí, el Partit Popular és el garante de que se pagaran les pensions. I dius,
Però si heu tocat 40.000 milions de la hutxa de les pensions i per pagar la extra d'enguany, li heu pegat una sarpà més de 7.000 milions per a pagar la extra d'ara. I dius, estos són els campions de la gestió? Quan parlen de treball, que els agrada molt parlar, ahir va eixir, ahir l'estadística del paro, bueno, avui n'hi ha menys treballadors que quan el senyor Mariano Rajoy va entrar a treballar de president. En sèrio. Menys treballadors. El salari mitjà dels treballadors ha baixat. I damunt, l'únic que se crea són els contractes que tots sabem. L'altre dia, uns xiquets tragueren una pancarta. 3.000 dies. 3.000 dies. 3.000 dies són els dies que han estat aquests xiquets escolaritzats en barracons. L'infrafinançament, que parlava Mònica, és això. Són les escoles que no s'han pogut construir. L'infrafinançament són els llocs de treball que no s'han pogut crear en aquest país perquè no s'han pogut construir aquestes escoles. L'infrafinançament és el pa nostre de cada dia. És el pa dels valencians. Que en Alemanya, que en Anglaterra, que sempre està plovent, que en Anglaterra tinguin més energia solar instal·lada que en el País del Sol, és una autèntica animalada. Cremem 45.000 milions a l'any. Els valencians cremem 11.000 milions en combustible fòssil. S'imagineu si en lloc de cremar-lo el poguerem produir de baix d'aire alt? 11.000 milions cremem els valencians, eh? Es diu prompte. Les cooperatives han fet que puguem arribar més lluny. I nosaltres hem fet esta mena de cooperativa perquè volem arribar lluny. Perquè volem un objectiu. L'objectiu és tindre un grup parlamentari valencià en el Congrés. I la millor definició que n'hi havia me la va donar ahir el president de les bandes de música. I me va dir, és importantíssim que tingueu grup. Mira, pressupostos generals de l'Estat. Els bascos, per a la cuina, per a promocionar la cuina basca, 3 milions d'euros. Per a totes les bandes de música, 7.000 euros. 7.000 euros. Diu, fa falta un grup valencià en el Congrés. Fa falta perquè mos defeneu. Perquè mos defeneu. I justament és el que volem fer. Defendre els nostres. A la gent normal i corrent. A la gent normal i corrent. A la que no defenen ells. És el nostre moment, el teu, el de tots, el de totes.